Hola, tot el món em diuen mandarina, una superheroïna. Cuida el medi ambient i els meus animals, així disfrute jo la vida. Tinc una gata que li diuen Gaia i un àvio que xiula i xiula. Visc en un poble a la muntanya on l'aigua no hi res tibia. Avui baixem a la ciutat amb Gaia i amb avió. L'avi s'acomiada a l'inici del sol. Avui tenim una missió, llevar el lluç dels carrers als serveis i donar-los colors blau i verds. Jo estic a una lliga, soc una superheroïna, superagent mandarina. Miro el meu carnet, no tinc esport, vine ajuda'm per a lluitar contra el globalium, acabar amb ell. T'estic parlant d'un ésser malvat que està portant a tota la gent als supermercats a comprar poca verdura i molt de processat. Menjar de països superllunyans ha fet que la gent oblide el regal de cultivar la terra amb les pròpies mans. No vol veure créixer als xiquets sans, el vol veure en la consola tot el dia sentats. Això no està bé, quina cosa farem? Em digueren Gaia i l'avió també. Has vist a la tenda del senyor Miquel? Podríem apropar-nos i parlar amb ell. Allà que anàrem a aquesta tenda de barri, de supermercat, era tot el contrari. Quilòmetre zero, ecològic, de temporada, això és lo lògic. Obriren la porta, els saludaren i amb molt de gust va ser que ens presentaren. Som Mandarina, Gaia i l'avió, vostè és Miquel, encantat, senyor. Hola, tot el món em diuen Mandarina, una superheroïna. Cuida el medi ambient i els meus animals, així disfrute jo la vida. Tinc una gata que li diuen Gaia i un àvio que xiula i xiula. Visc en un poble a la muntanya on l'aigua no hi res tibia. Avui baixem a la ciutat amb Gaia i amb avió. L'avi s'acomiada a l'inici del sol. Avui tenim una missió, llevar el lluç dels carrers als serveis i donar-los colors blau i verds. Miquel, què està passant? La gent ja no li compra a vostè des de quan? Com? Està tot ple el supermercat, em pareix que Globarium ja ens va guanyant. La gent adulta va molt ràpid, sempre corrent, Globarium ha fet que no tinguin temps. Jo sempre que els veig van a contravent i no tinc cap solució ara mateix, ho sent. Potser podríeu parlar amb Clara, explicar-li aquest problema que vos escoltara. Ella és una jove que cultiva el seu camp, hortalisses de tots els colors, no saps quants. Allà que anàrem i la varen conèixer, encara fa les coses que deixaren de fer-se. Ha creat un paradís a la ciutat, tot un refugi de biodiversitat. Estiguérem parlant fins la posta de sol i explicarem a Clara quina era la missió. A la lliga es va unir i a continuació començarem a buscar junts una solució. I si portem a l'escola, què tal? A la tenda de Miquel, al teu hort, al meu camp. Xiquetes i xiquets seran necessaris perquè envien el missatge a tot el vecindat. Consumir local, de proximitat, de temporada, eco, sempre i natural. Productes de qualitat, bons per a la salut, així lluitem contra el globalium. Dis-me, vols fer-ho tu? Consumir local, de proximitat, de temporada, eco, sempre i natural. Productes de qualitat, bons per a la salut, així lluitem contra el globalium. Dis-me, vols fer-ho tu? Hola, tot el món em diuen Mandarina, una superheroïna. Cuida el medi ambient i els meus animals, així disfrute jo la vida. Tinc una gata que li diuen Gaia i un àvio que xiula i xiula. Visc en un poble a la muntanya on l'aigua no hi res tibia. Avui baixem a la ciutat amb Gaia i amb avió. L'avi s'acomiada a l'inici del sol. Avui tenim una missió, llevar el lluç dels carrers als serveis i donar-los colors blau i verd.